Ara, la llum obliqua de la tarda tenyeix aquest racó d'un groc malalt que acumula hores, paelles i whiskies. Fa una estona la taula feia goig de veure. Era el viu retrat de l'instant. Cap vela solcava el blau de la ment, ni el mar, hoste discret rere les dunes, tenia cap motiu per evocar altres migdies viscuts com aquest. Va ser just quan la segona cervesa era un oasi que vaig enyorar-te amb bella intensitat de melodrama. Tots els dinars eren ganes de tu. La nostra pròpia època era un vendaval de sexe imparable revolcant-nos en llit de gran paella entre arròs, cargols, pollastre i mongetes. Al segon whisky dormíem bruts, farts. Una hora després, la llum obliqua havia fet emmalaltir aquell lloc amb el groc icterístic del safrà. Em va despertar una gran set, immensa. Vaig demanar cafè, aigua i el compte. Tot era lloc, veles, dunes i mar, però la taula era un camp de batalla i de tu, amor, no en quedava ni rastre. Gràcies, Pep.